això representa. Oportunitat que em fa una especial il·lusió, ja que el senyor Cardenal, i molts vostès que el coneixen ho poden afirmar, és una persona especial, és una persona molt especial. Si m'ho permeten, és una bona persona. Una persona bona, actualment cap de l'Església Diocesana de Barcelona, que quan li vaig preguntar, digui'm com vol que el presenti, em va dir, digues que sóc un rector de poble. Sap, efectivament, que l'autoritat no la dona els títols, que en té molts, sinó que la dona l'exemple personal, la coherència, la proximitat. Pues bona tarda, aneu menjant mentrestant i deixeu, no escolteu molt. Però el més cohibit aquí jo crec que sóc jo. Una de les coses meravelloses que he trobat a Barcelona és tot el treball que les parròquies fan en la dimensió social. Menjadors, treball d'acollida als pobres, etc, etc. És immens el que es fa aquí. I tenim que donar gràcies a Déu que aquest esforç que fem en aquesta dimensió tenim que fer-la també en l'altra dimensió, que és espiritual, que és catequètica, les dues dimensions. Això és el que feu vosaltres també a la Pere Tarrés i que treballeu tanta gent en aquesta dimensió de treballar per l'ajuda als joves, per el desenvolupament de la persona humana, però també, no l'oblideu, aquesta dimensió que em sembla molt important. Però quina és la finalitat del nostre treball o del vostre treball dintre d'aquesta Fundació Pere Tarrés i les altres del tercer sector social? Edificar persones íntegres, autèntiques, felices, capaces d'estimar i ser estimades i obertes a l'encontre amb Déu. Ja ho he dit i ho he insistit. Segona, persones capaces d'establir relacions autèntiques, confiades i respectuoses amb si mateix, amb els altres i amb la creació i amb Déu. Aquest ésser relacional és molt important. I avui en dia trobem l'ésser humà una mica, com jo diria jo, com tancat sobre ell mateix. Necessitem més relació. En la relació madura la persona humana. I això tenim que ajudar-los a viure i a descobrir-ho. Tercer, persones que es boguin per l'amor i no exclusivament pels diners, pel poder o pel plaer. Aquest és un repte que tenim també, que és la nostra finalitat. Tenim que fer un esforç, tots, jo el primer, també com bisbe, treballant en aquesta línia. Capaços, tenim que treballar també per ser capaços de respondre amb respecte contra la injustícia, que no sempre és així. Atents a la realitat i a les necessitats dels altres, que no es deixin portar per la indiferència. No podem deixar que la indiferència es globalitzi. I vivim, el Papa Francesc ho diu, hem globalitzat la indiferència. Ens és igual veure un problema, una persona que pateix, no tapem els ulls, tapem les orelles i marxem per un altre costat. Això no pot ser. I reconèixer d'alguna manera que això és molt bíblic, és molt de l'Evangeli, molt de la nostra fe, que l'altre és un do per mi. L'altre és un do. Nosaltres no tenim totes les riqueses, tots els dons, tots els carismes, no els posseïm cada un de nosaltres. Som complementaris uns i els altres. Quins obstacles i dificultats assolim o trobem per aconseguir aquesta nostra finalitat? Mireu, una de les dificultats que trobem avui en dia en la societat i vosaltres en la vostra missió, sobretot a la Pere Tarrés ho veieu, que és que treballeu en joves i una de les coses que teniu clares i que ho teniu que tindre sempre és que els responsables dels nens i dels joves són els pares i les mares. I tenim que ajudar a ells, ajudar-los a que col·laborin en aquesta tasca d'educar els fills. No els confien a nosaltres perquè nosaltres féssim el que creiem important, sinó que nosaltres col·laborem amb ells i ells com col·laboren amb la nostra tasca. No és fàcil, sobretot amb els nens i joves a la universitat és diferent, però aquesta col·laboració és molt important i tenim que treballar-la. Un problema que trobem és els horaris laborals. Això és un tema de la societat.
La impossibilitat de conciliar la vida familiar i laboral afecta els fills i provoca trencament familiars. I tenim que treballar en aquesta línia. Ja eduqueu els joves, treballeu pels pobres, però tenim que integrar-los dintre d'una família. I aquesta família com està? Acull o pot acollir els fills? Un altre problema que tenim, un altre repte que tindríem que treballar és per aturar la desigualtat social i la corrupció. Cal assegurar un sou i unes condicions laborals dignes. Tenim que treballar per guanyar, per vèncer aquesta desigualtat i aquesta corrupció. Perquè si no, facilitem els populismes en la societat. I en això tenim que treballar més per la transparència, per superar la corrupció i per treballar una mica més en aquesta dimensió social de tots els béns que tenim, que són per a la societat i no per a nosaltres. Primer, agrair tot el treball que feu pels pobres, pels més exclosos de la societat. Moltíssimes gràcies. I tenim una tasca, nosaltres a la catequesi de la parròquia, vosaltres amb l'Esplai o en altres associacions i la universitat en la formació. No és fàcil, jo ho sé, però almenys que això ho tinguéssim clar i que treballéssim en aquesta línia, perquè si la deixem, pues bueno, no, si no treballem no surt. És treballant. L'optimisme, que pessimistes ja n'hi ha prou. El Papa Francesc ens diu sempre: cures de cara vinagrado sobren. Hombre, sonrisa.